la Fundació La Caixa i CaixaBank han col·laborat amb l'Ajuntament del Xinet a més dos projectes que des de la Regidoria de Serveis Socials es van presentar. Ficaren en contacte amb mi a través de l'obra social La Caixa. La xica em va dir que tenia l'oportunitat de presentar-li algun projecte, ells l'estudiarien perquè volien col·laborar en serveis socials de l'Ajuntament del Xinet i si els agradava els en financiarien. Ens reunirem, l'equip de treball i jo, i decidirem presentar-ne dos. Uno enfocat als més menús de la casa i un altre completament diferent, enfocat als més majors de la casa. Entonces el menut és el projecte basat un poc en el projecte La Carrasca, que són uns xocs infantils adequats a la seva edat, que el que tracta és que els xiquets, a part de desenvolupar les activitats, la família s'implique i s'integre en ells i puguen jugar conjuntament. Això també ens dona l'oportunitat de, durant aquestes vacances escolars, fer un seguiment en els xiquets, perquè a més les educadores estaran en contacte amb les famílies i amb els xiquets, i es tracta que ens diguin si els ha resultat difícil, fàcil, si la família ha col·laborat, si, perquè clar, hi ha que fomentar un poc les habilitats, però també l'entorn familiar, que és el que a vegades falla en aquest tipus de famílies. L'altre projecte són ajudes tècniques. ¿Vale? Se ens dona casos que de vegades, de la nit al matí, les famílies es presenten pues, en un problema que necessiten pues, una cadira de rodes, una grua, i clar, això porta un temps i nosaltres no disponíem d'aquest material per avisar-lo. Entonces, es presentarem el projecte este comprant diverses ajudes tècniques, que al final és un préstec en un temps molt curt, però per donar los pla suficient a les famílies perquè resolguin el problema. Quan elles ho adquirixen o altres famílies els ho puguen deixar o ho compren o ja no ho necessiten, mos ho tornen, però sempre en un pla curt perquè sol n'hi haurà demanda d'aquestes coses. Hasta ara no ho hem pogut fer perquè no teníem pressupost per això, però gràcies a l'obra social de Caixa pues, avui s'ha pogut dur a terme. La regidoria ha rebut una aportació de més de 9.000 euros de CaixaBank a través del pressupost descentralitzat de la Fundació La Caixa, que ha fet possible portar-los endavant.